El 2016, any que va començar amb la celebració dels seus 10 anys, la Mancomunitat de la Taula del Seny ha consolidat els seus principals projectes, com són els tallers ocupacionals i la promoció del territori. En aquest capítol, l'èxit es tradueix amb el ressò mediàtic que estan aconseguint les oliveres mil·lenàries del Montsià. S'ha notat en seguida en el tema de cridades de telèfon, correus electrònics i inclús els molins dient que, bueno, que estaven recibint ja pedidos per a gent que volia que els enviaren oli als Estats Units, vull dir que realment ha sigut important. Amb tot lo de la CNN, ahir vaig ser el reportatge a Canal Plus França també sobre els oliveres mil·lenàries, o sigui que realment està tenint una bona repercussió fora d'aquest territori. Al llarg del 2017, els camins que ara connecten les oliveres mil·lenàries del Montsià també arribaran a les del Baix Maestrat. La idea és consolidar un producte turístic basat en les oliveres de tot el territori del Sénia. D'altra banda, el conveni de col·laboració entre Catalunya i el País Valencià signat l'any passat es traduirà amb el desenvolupament d'una ruta turística al voltant de l'art rupestre i la cultura íbera. L'altre projecte que vol impulsar el nou president de la Mancomunitat, l'alcalde d'Alcanar, Alfons Montserrat, és la construcció d'un camí vora el riu Sénia. Pues este camí mos anirà molt bé, no solament com dia per a vertebrar, sinó també com una oferta lúdica i mos permetrà també posar en valor moltíssims dels recursos que té el nostre territori, començant per Sol de Riu, les cases, pel castell d'Ullacona, el camp d'aviació de la Sénia, etc. El pressupost de la Mancomunitat serà de 426.000 euros, un 265% més que fa dos anys. Això es deu a que l'entitat ha estat capaç de captar més projectes i subvencions per tallers dirigits a persones aturades. Per aquest any es preveu fer-ne quatre entre els serveis catalans i valencians d'ocupació.